Aquest diumenge, dia 14, es celebren eleccions al Parlament de Catalunya, unes eleccions que es recordaran per haver-se celebrat durant la pandèmia. Per tal de complir tota la normativa, s'han pres una sèrie de mesures, entre les quals que hi haurà 2 punts de votació. Al pavelló votaran les persones que habitualment ho fan al CER i a la sala polivalent els que van a Can Maset o a l'Institut. Per votar es marcaran rutes d'entrada i de sortida en aquests 2 espais. No es podrà aparcar a sota el pavelló, s'haurà d'aparcar a Can Perals. Per coordinar tot l'operatiu que gestionarà les votacions, ahir es van reunir les parts implicades, tant les forces de seguretat com els serveis municipals i també els agents Covid. Víctor Puga, alcalde de l'Escala. Que les eleccions d'aquesta jornada del proper diumenge es desenvolupi amb absoluta normalitat i amb garanties, sobretot pel que fa a la seguretat de tots els integrants de les diferents meses, titulars i els suplents, i també, òbviament, tots els electors, que són més de 6.000 els que votaran, els que tenen la possibilitat de votar aquest diumenge. Avui hem reunit a la policia, a Mossos d'Esquadra, a Protecció Civil, als funcionaris municipals, a la neteja, l'operatiu, la persona que hi ha al càrrec de l'operatiu de la neteja, la persona que també està al càrrec de sectoritzar les meses, de fer els recorreguts, que tot funcioni correctament aquest dia. Els agents Covid, que en tenim 2, és un sol col·legi electoral amb dos espais, la sala polivalent i el CER, i hi haurà 2 persones, també funcionaris municipals, que donaran informació a l'entrada de les diferents seus. Per tant, un operatiu que està ben treballat, que garanteix absolutament la seguretat, solvent, i en el que hi participen diferents àrees i que ens sembla que valia la pena coordinar-les i posar-les en comú avui. Encara falten uns dies, a finals de setmana hi haurà una reunió ja amb els titulars i amb els suplents de les diferents meses i en definitiva anar treballant perquè aquesta jornada sigui una jornada en la que la democràcia sigui el que finalment prevalgui i que la qüestió de la seguretat sigui anecdòtica perquè sigui una jornada en la que es pugui votar i es pugui participar de forma absolutament segura. Avui dimarts han començat les proves d'antígens tant als titulars com als suplents de les meses. Entre dijous i divendres es faran les reunions informatives on es donaran totes les instruccions pertinents, com es fa a la resta d'eleccions.